Venen dies de Nadal i és per això que hem vingut al mercat, per saber què menjarà la gent estos dies. Si galetes, gambes o un bon putxero, anem a preguntar quin és el dinar que està preparant-se per a estos dies, és el sopar, és el menjar per a estos dies i anem a veure també com es prepara. La gent està comprant molt en estos Nadals? Està comprant però lo justet, estan mirant prou la peseta i tot. Però bé, no, es ven, són fetges de venta. Què és el que va preparar per a Navidad, per a Nochebuena? Pues unos huevos rellenos, callo y una tortilla de berenjena, también voy a hacer, y almóndigas concretas, eso, de eso así. Y alguna lata de lo que sea. Un poquito de picar, ¿no? Eso, un poquito de picar. A mi hijo no le gusta la cena, le gusta picotear. Pues de gallina, picoteando. Cordero. ¿Cordero en salsa? ¿Pero cordero solo? Hombre, no, hombre, y otras cosas más. Yo qué sé, ahora mismo estoy... ¿Y qué vais a reunir? ¿Toda la familia os vais a reunir? Sí, la familia. Mis hijas y yo, y mi yerno. Bueno, pues bueno y la nieta también. Sí, la nieta y la nieta, sí. ¿Esteu preparant ja el dinar, el sopar de Nadal? Sí, sí. El sopar i el dinar, què vols? El dinar, les dues coses. Mare de Déu. Bueno, pues una. Ja, putxero, de tot. Putxero m'imagino que per al dia de Nadal. Exacte. I per la nit, carn rotllà. Com fas la carn rotllà? Mare, en tortelleta, jamón serrano, jamón york, tot enrotllaet. Què t'he pensat per al dia de Nadal? El dia de Nadal faré borra i com les nores estan en casa les mares, jo faré borra per mi i pel meu home, me'n vaig al bancal i a fer olives. Pareix bé? El convide, si vols vindre. Que té molt olives per fer. Prou, prou, prou. Tres o quatre bancalets que tinc. Si no és que... Bueno, que ho passeu bé. Vale, gràcies. Usted estaba diciéndome que, bueno, pues que se va fuera y es su cuñada la que se encarga de la comida. Pero me imagino que, bueno, pues que algo especial, tendréis costumbre, ¿no? Sí, sí, tenemos costumbre algo que sea así. ¿Qué hacéis normalmente? Cordero, el vermú y cosas así, luego las pastas. Y... ¿Cordero al horno? Sí, al horno, sí. Y después, en cuanto a pasta, estabais diciendo los dulces, ¿cuáles son los que más os gustan o los hacéis vosotros? Sí, eso sí, nos encargamos de hacerlo. ¿Y qué hacéis? ¿A lo mejor rollos? O... Rollo, alfajores, eso me encargo yo. ¿Hacer los alfajores los haces tú? Sí. Y de esto la tortada, esta de almendra, cosas bueno. Así. ¿La crisis ha afectado o no ha afectado? Poquet. Están seguint-se només a l'encàrrec de Nadal i no n'hi ha extres ni res. Sempre s'enduien per si a cas o per si a cas ha desaparegut. Ja. I els cuixots en les cistelles de Nadal? Cuixots, alguns se n'ha fet, sí. Cuixotes sí que han eixit. Sí que és algo perquè és més econòmic tindre un cuixot en casa que emportar-se talladetes. Segons, depèn de carn, a voltes faig peix, segons com estiga la cofradia. I això és el que vull preparar. Hi ha alguna cosa que me sé, una tortilla de calabacín también voy a hacer, con ajo tierno, eso es lo que voy a preparar. Y algún ya picar de una patata y cosas de esas, sí. Muchas gracias. No hay de qué. La gent està apostant molt per el peix en estos Nadals? Sí, com tots els anys. La gent com ve Nadal, tira el burro per la finestra i per lo menos un poquet per la família passar-s'ho bé. Estirem tots un poquet de la butxaca. Fa il·lusió juntar-se a la família. I la crisi no s'ha notat este any? A veuràs. Quan ve estos dies, pues, el que no pot comprar una cosa més cara, pues, compra una cosa més econòmica. Perquè n'hi ha preus per tot. I enguany els preus s'han mantingut prou bé i entonces la gent continua comprant. I què és el que més estàs venent? Pues el que més està venent és el marís. Sempre la gent, un poquet de gamba, un poquet de cigala, un poquet de... Almejetes de carril, marinera, mejillón, és el que més la gent li fa il·lusió a aquestes festes, normal, perquè peix ja menja tot l'any, ram, merluça, lo de Nadal, com es diu sempre. Tots els Nadals comprem més o menys peix, marís, no? Sí, quasi tots els anys la gent es volca i ho fa bé, diuen, s'enjuntem una volta a l'any i tirem el burro per la finestra, i molt bé. Vols dir que ho fan en il·lusió, no? Claro que sí, sobretot la família, que mos agrada que vinguin els fills, i jo, quan també venen tots els meus fills, tot em sembla poquet, ara, i omplir la taula. Bueno, fa il·lusió a tots. Com fas tu la pericana? No, jo no. Esta senyora sí que la fa bé. Ara li pregunto. Esta és la meva germana. Ara és la teua germana, li pregunto. La especialista de la casa, no?
Com fas l'americana? No, pues l'americana les bajoques seques, les sofriges un poc i entonces pues es sequen. I sofriges un poquet del bacallar i alls, a lleig, a trossets. Entonces el que fas és tot, o sea, l'agarres en les mans i ho apretes tot i es fa tot desmenuçaïu. La bajoca, el bacallar i és a lleig tot desmenuçaet i després oli d'oliva i hasta ho deixes un rato perquè vagi a aprenent-se. Faig un plaer el dix, diu la teva germana. No sé, diuen que és a gran, no sé. Aixina, que és que l'americana normalment la fan en quasi totes les cases, bueno, molt. És una cosa hi ha moltes típica. Maneres de fer-ho, hi ha sempre alguna variant, no? Sí, bueno, és, això és l'acostum de cada persona, saps? Què tenís pensat a fer per al dia de Navidad, de comida? Puchero, és lo normal. Un pucherito con pelotitas y con penca, que es lo típico. Que és lo de todos los años, ¿no? Lo de todos los años. El bermudito, un poquito de marisco, pues lo necesario para ir a la familia, toda la familia juntita, como todos los años, que no dure muchísimos años. Y nosotros en cuestión de picaeta, hacemos cual picaeta de todo y ya está. Y res, porque ni a picaeta de mucha cosa. Y si fas caldo en pilotes y ya está. Nos estaba diciendo que va a hacer alfajores. Y sí. ¿Cuál es la receta? El con pan rallado, almendra, miel, ajonjolí, clavo, de esto, aní en este que hay en grano. Y está. Y luego envuelto, bueno, se hacen así uno alargadito y se pone azúcar glas, bueno, para sí, sí. Ponerlo blanquito y luego en el. Con papel de este que hay blanquito y adornadito ya está. Y es que en la televisión, porque me agarra algo. Vosotros que no me lo digues.